Ei, bon dia, lots. Estem a 945 metres. En el fons, podeu veure el Massanella, davant la Serra dels Teixos, la vista guard blau, un poc aixut, encara no es veu molt bé d'aquí. Morro Sant Bonjuig, aquí davant, i en el fons, Puig, les Albers, Puig de la Font, i allà en el fons, amb un cúber, Puig de la Rateta, la Franquesa, i en el fons, Puig de l'Ofa. Dia preciós. Ja fan un pot d'olor per continuar. Vinga. Mirau, això és la carretera que puja en el Puig Major de Torrella. Veus? Guapo, eh? I a la dreta, voltant, Puig de les Vinyes, el meu objectiu. Benvinguda. Impressionant. El més a prop que s'ha dut molt no. Ja estan damunt del Puig de les Vinyes. 1.100 metres. Per la mica de Massanella, de Bonlau... Dura. No sé si vos convidaré a venir a Can Vic. Estic recuperant l'aire. Veus? Guapo això. Lots, estic perdonant això. Sentir-ho i ressentir-ho i per dir-ho és inexplicable. Jo sóc l'aigua de la emoció. És impressionant. La pujada està molt dura. Està forta, ha hagut els pits que he estat a punt de tirar aquesta veola, però... Mira, és cap. M'ho deia que no, però... Algo m'ho deia que m'ho deia. Val la pena, però... He deixat un escrit, val? Si el combat de 120 rutas a mis espaldas, esta preciosa tramuntana, pues me siento especial. Nunca imaginé tanta belleza. Estoy escribiendo y a la vez se me caen las lágrimas. Gracias, quien seas, por darnos esta maravilla. Y a esa montaña y al pueblo. Escolta.
Però invece per chi? Usato. Vuoi? Me consola que n'hi hagi que estan més locos que jo. En aquesta punta de Beach Boys enfrent estan fent rappel. Mirau els puntos de vinya ja de baixada, eh? Mirau la cresta que ha pujat. Aquesta. Incluint aquí el pico d'allà, eh? Gros. Ho veus? Guapa, la cresta, eh? Impressionant. D'aquí se veu més clar l'esquimi de pujada. Això de portador, que he passat avui de matí. Aquesta roca en forma de pont, la segona que veig la foto. I aquí el collet és el que ha pujat. Crestiant, per tot el que hem baixat un altre collet. I es puig de ser vell i els meus fons. Un día con él. Un abrazo.